Bona vesprà i benvinguts a tots al casal de la falla Ceramista Ros Josep Maria Mortes Lerma. Avui, dissabte 5 de març de 2022, farem l'homenatge que es mereixen a dos símbols que indiscutiblement tots els que així estem portem al cor, els nostres estandards i la Reial Senyera. No podrien començar l'acte sense la presència ací dalt de l'escenari dels màxims representants per a l'exercici 2022. Avant, nostra fallera major infantil, Andrea Vivo Hurtado, i nostre president infantil, Alejandro Martínez Acebal. I com no, avant, nostra fallera major Paloma Guerrero i Álvarez i nostre president Lorenzo Lamelas Tortajada. Com ja sabeu, fa uns dies, en el Palau de l'Exposició i de mans de les Falleres Majors de València, rebrérem l'Istintiu d'Or i Brillants i Fulles de Llorer col·lectiu per a la Comissió Infantils i el Bunyol d'Or i Brillants i Fulles de Llorer col·lectiu per a la Comissió Major. Ahí estaven, acompanyats per alguns fallers de la comissió, nostres representants, Lorenzo, Paloma, Alejandro i Andrea. Ells, en nom de tots, oferiren nostres estandards per a que imposaren aquestes recompenses que signifiquen tant per a la vida d'un faller i la seva falla. Hem rebut el major reconeixement que Junta Central Fallera otorga als components d'una falla. Ens han atorgat la major recompensa que es concedís a una comissió pel treball fet durant els últims 45 anys. Otorgat per la devoció que sentim per esta festa, però sobretot ens han recompensat per l'amor que tenim a nostra falla. Nostres estandards, ixos que sempre engalanen tots els actes, els que sempre ens acompanyen obrint la marxa, també foren testigs d'aquest gran dia. Ells sempre són testigs. Avui volíem fer també una curta història del que són per a nosaltres i el que signifiquen. Són els símbols de nostra falla i enguany els encarregats de portar el premi que tota la comissió de la falla Ceramista Ros, la comissió d'abans, la d'avui i la futura, es mereixien. Recompenses imposades junt a l'escut que simbolitza arribaren a casa i es mantindran per sempre en les columnes de nostre casal, plenant-lo, com sempre, d'història. Per això, Andrea i Alejandro, és el moment de que entregueu a la Comissió Infantil la seva recompensa otorgada per plenar d'il·lusió esta festa. Amb la solemnitat i respecte que es mereix i amb tot el calor dels nostres cors, avui presentarem a tota la comissió la Reial Senyera que durant molts anys rendirem pleitesia. Per tot això i amb el permís de tots els que esteu ací presents, demane la presència de la des de que avui serà la senyera de la falla Ceramista Ros Josep Maria Mortes Lerma.
Señor president infantil, fallera major infantil, fallera major. Amics, fallers i falleres, benvinguts a tots. Com tots sabeu, és costum en esta falla que les falleres majors oferisquen un regal a la falla que es recorde el seu reinat. Este any, les falleres majors mos obsequien en esta magnífica senyera. Però abans de procedir a l'entrega oficial, vull fer una imaginació per un moment. Penseu que estem en l'època medieval. Estem en 1356. En aquell temps reinava el regne de València Pere II el Cerimoniós. En aquesta època, la bandera del regne de València era la que heretaren del rei Jaume el Conqueridor, la formada per un fondo groc en 4 franges roges, bandera que portava el rei des d'Aragó. Pere II el Cerimoniós estava en aquella època en contínua guerra com la dels dos Pedros. Fon entonces quan pensà en tindre una bandera que sin renunciar a la que heretà dels seus avantpassats des del rei Jaume I, una vegada que ho tingué ja pensat, ordenar si li añadira una franja blava i una corona oberta a bordar a lo llarg de dita franja. Com bé era conegut el rei, li agradaven les grans cerimònies. Per això passà de bandera a senyera, donant-li el rango d'elegant, real, i privilegis i honors. No s'inclina davant ningú, ni davant del rei. Sols s'inclina davant de Déu. Per a la custòdia i defensa de la Real Senyera, el rei nomenà formar un piquet de 100 soldats a cavall que passaren a anomenar-se el Centenar de la Ploma, ja que en el casco lluïen un penatxo de plomes blanques. En xamai fon vençuda en ninguna batalla, per lo que passà a anomenar-se Real e Invicta Senyera. En les seues eixides oficials de l'actualitat, com és el 9 d'octubre, es forma una companyia de l'exèrcit en banda de música que interpreta l'himne nacional mentre baixa pel balcó de l'Ajuntament de València. Els soldats estaran en posició de firme i l'arma presentada. En el mateix temps se disparen 21 salves d'honor. Fins al dia d'avui no existeix en tot el món una bandera que tinga el rango de real. Una vegada repassada la xicoteta història de la qual m'he permès contar-vos, posem a lo que és l'acte. Nostres falleres majors procedixen a entregar com a regal i record del seu regnat esta bonica senyera, la qual s'estrenarà en la pròxima ofrena. Dit això, Andrea Vivó Hurtado, Paloma Guerrero Álvarez fan entrega simbòlica de la Real Senyera a nostre president Lorenzo Lamelas Tortajada, que la rep com a custodi dels béns de la falla.
Bueno, encara no hem acabat. Aprofitarem aquest acte per a que Alejandro penja el quadre que li recordarà com a president infantil de l'exercici 2021-2022. Ara sí, hem finalitzat l'acte tan especial d'avui. Per favor, tots els peu per a cantar el nostre himne regional. Acomiadem en un fort aplaudiment a la nostra fallera major infantil Andrea, al nostre president infantil Alejandro. I ara a nostra fallera major Paloma i a nostre president Lorenzo. A tots i espero que vos hagi agradat. Ramón, Carmen, gracias. Gracias. No lo sabíamos de verdad. Gracias por estar siempre siguiendo nuestros pasos, casi como un estandarte. Lorenzo.